de les Olimpiades que tots hem patit, ja que ho deia un veí, de cara al mar, no, ens han fotut de cul a la ciutat a nosaltres. Los cruceros que los tenemos más cerca nos están contaminando y aquí nadie hace nada. Si la brutícia ve dels turistes, aquestes persones s'haurien de multar. Jo no me'n vull anar de la Barceloneta. Moltes gràcies per venir a les trobades amb l'alcaldessa amb una tarda plujosa de divendres i entre tots doncs, anem fent aquesta conversa. Així que moltes gràcies per estar aquí i encantada ara d'escoltar-vos. Gràcies. Jo tinc la meva filla petita, no podem passejar com passejàvem abans. A part de molts altres temes que tenim de seguretat, de vivenda, de convivència amb els turistes, dels autobusos que no tenim, que no ens arriben, que a l'estiu no podem agafar-los, que el metro és impossible. Jo no me'n vull anar de la Barceloneta. Yo lo que quiero es una comisaría. Teníamos 3 comisarías. De todo eso nos estamos quedando sin nada. Cuando hablamos de mantener la comisaría, queremos mantenerla 24 horas abierta y no solo para hacer denuncias. Todos los locales que están abriendo de bicicletas de alquiler, que no inspeccionan y que luego van por donde les da la gana, por el suelo, por la carretera, van por la acera, van por todos sitios. En el Passeig Joan de Borbón, allò és una gincama. Saturat de gent, ocupació d'espai públic i el més greu és que et jugues al físic. No te deixen viure. Protocolo de llamadas para denunciar. Seguimos diciendo que no funcionan para denunciar los pisos turísticos. Porque un piso es para vivienda. Aunque sea en un edificio entero, me da igual. Todos esos pisos los necesitamos, centrifuga igual. Necesitamos para los vecinos que se están quedando sin pisos. Bueno, han salido muchos temas, com és habitual. El que treballem ara és perquè el nou contracte de neteja millori estructuralment la neteja de tota la ciutat i, mentrestant, doncs sempre que hem pogut, sobretot a l'estiu, hem ficat reforços en plans d'ocupació i en recursos extraordinaris de les pròpies contractes. El tema de la comissaria. Hi ha la comissaria de la Barceloneta. I aleshores, el que jo ara no puc prometre, perquè no em puc comprometre una cosa que no pugui complir, és que obri 24 hores. Però sí que hem demanat al cap de Mossos que pugui tramitar totes les denúncies. Molts dèieu d'una manera o d'una altra, vull al meu barri, no vull que em facin fora del meu barri. Aleshores, clar, a tots ens agrada que ens vinguin a visitar i el turisme en si mateix no és dolent, però quan hi ha massificació i especulació, aleshores és un problema. I durant masses anys, és veritat, s'ha permès el descontrol, la barra lliure. Quan nosaltres ens vam arribar aquí, vam trobar milers de pisos turístics il·legals, milers. Clar, hem fet una regulació com no s'havia fet mai. O sigui, s'ha posat ordre, però el que no podem és prohibir allò que ja estava fet i tenia llicència. L'especulació de l'habitatge, el mateix. Estem pressionant a l'Estat i hem posat com a condició per aprovar els pressupostos de l'Estat que reformi la llei de lloguers per evitar les pujades abusives. Però bueno, no m'allargo més, us torno el micròfon i ja tornen a sortir temes i en tot cas acabem de contestar si ha quedat alguna cosa pendent. Jo volia dir-li al senyor, dic, aprofitem que tenim el senyor Recasens, ja no dic tant a l'alcaldessa, li agafo ja el tècnic especialitzat en seguretat. Si ens posem d'acord a treballar plegats, li podem donar moltes idees. Si està disposat a escoltar-nos i si està disposat a assimilar que nosaltres no volem d'encontre ningú, sí, volem d'encontre del que roba i el que fa mal. D'aquest tot el impediment possible. ¿Cuándo podemos decidir los vecinos de la Barceloneta por el puerto, ya que todo lo que están haciendo en el puerto es ocio? Claro, si es puerto no podemos hacer nada. Tenemos que empezar a sentarnos con el puerto y a tocarle de las narices y decirle, por favor, aquí tenemos nosotros que opinar. ¿Cuándo se va a acabar el proyecto de los pescadores? Hemos perdido 80 puestos de trabajo en Barcelona. Hemos reubicado 30. Somos el único sector primario que queda en la ciudad y se va a perder. Si la brutícia ve dels turistes, doncs també aquestes persones s'haurien de multar. Me da esta vergüenza de llegar a decir que yo cuando era un crío nos íbamos de fiesta y llegamos al barrio y decíamos, hostias, estamos en casa. Sales a la calle a las 7 de la mañana y hay gente que se dedica, se levanta antes para ir a atracar a los que van a trabajar. Cuidadín, ¿eh? Esto es fuerte. Una noia d'aquí darrere ha dit que es podrien sancionar els turistes i ho trobo molt bona idea perquè sí que és veritat que beuen molt alcohol, ho tiren tot al terra, però també volia afegir turistes i no turistes. Mi pregunta és molt ràpida. Más places en la guarderia. ¿Hay algún plan para esto? Estamos ya... Ha salido varias veces lo del puerto.
Primero, que toda la razón, claro que queremos a los pescadores en nuestro puerto, que es vida, que es identidad del barrio y de la ciudad, y que no queremos que lo mucho que se ha perdido se acabe de perder del todo. Entonces, todo el apoyo a la demanda de los pescadores y también a las varias demandas vecinales. O sea, estamos totalmente en contra del puerto de lujo de yates que se hizo, pero se hizo en el mandato anterior. Y aparte de esto, lo del ocio, yo lo que propongo es que, si queréis, podemos montar una reunión con la nueva presidenta, con la Mercè Conesa, que se la pidamos en el ayuntamiento y que haya presencia del barrio. Gala me comentaba que lo de la vivienda se está planteando hacer a nivel de distrito, una mesa de distrito de vivienda. Entonces, cuando podemos lo hacemos, porque tenemos como prioridad conseguir el máximo de vivienda social posible en todos los barrios. O sea, eso es prioritario en Barcelona. Y utilizamos todas las estrategias posibles, plenament conscient que falten places bressol, d'escola bressol, per garantir la igualtat d'oportunitats i una educació i una conciliació realment a tothom. Creiem que el 03 és superimportant. En los temas de vivienda, los edificios que se han comprado, la cooperativa, el proceso que decías de la guingueta y el proceso humanitari, o sea, hay todavía quedan muchos problemas, muchos retos y muchas cosas por hacer. Así que moltes gràcies per quedar-vos i seguim treballant. Merci.